i don't want to fight com estan? Benvinguts al programa a debat. El pròxim 26 J, 26 de juny, estem cridats de nou a les urnes. La legislatura més curta de la història de la democràcia ha desembocat, com saben, en unes noves eleccions generals després que cap partit polític obtinguerà la majoria suficient per a governar i que tampoc s'ha ja arribat a un acord entre partits. Si sí, per alguna cosa ha servit este llarg procés negociador, ha estat per a posar sobre la taula doncs, les cartes de cada partit polític, el seu taranà negociador, les línies que no està disposat a traspassar o les seues prioritats... Això pel que fa als polítics, però i la ciutadania? Quin és l'ambient, quin és l'ànim que es respira? Com hauria de ser la campanya electoral que estem a punt de començar i quan diners, quin pressupost s'hauria de destinar a esta campanya. Hi haurà molta abstenció? Tot això és el que volem preguntar-li avui als nostres convidats. Són responsables polítics que tenen representació a l'Ajuntament de Gandia. Els presenta ja Adrià Vila, és assessor del Grup Municipal del Partit Socialista i també és el director de campanya. Benvingut. Hola, moltes gràcies per invitació. També ens acompanya Vicent Gregori, secretari general del Partit Popular a Gandia. Benvingut, Vicent. Gràcies per convidar-me. També ens acompanya avui Salvador Marí, assessor del grup municipal de Ciudadanos Gandia. Benvingut, Salvador. Moltes gràcies per la invitació. Hem de dir que està convidat també més Gandia, de moment no està present en el debat. També està a casa, aquest programa té intenció de fer debats electorals, com sempre ha fet. Quan entrem en campanya, sentarem a aquesta taula tots els partits polítics que vulguin presentar-se a aquesta campanya. Doncs comencem preguntant-nos als nostres convidats, Adrià, quin és l'ambient què és el que vos diu la ciutadania, els vostres militants, la vostra gent? Què és el que percebeu al carrer? La ciutadania el que diu és el que nosaltres sentim. I jo, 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 personalment, jo, jo com estic no? després de, de el procés d'este any d'eleccions, de, de, de perquè, perquè eh, a més del 26 de juny pues, serà la tercera campanya electoral que afrontem els partits polítics i la tercera campanya electoral que afrontaran els ciutadans. Jo i com, com els companys meus pues, estem tristos. Per què? Pues, perquè eh, per una qüestió d'un fracàs col·lectiu, i ho hem d'assumir així, i en part de responsabilitat de tots, doncs, no hem aconseguit arribar a un acord, tot i que el Partit Socialista i el PSOE i el front Pedro Sánchez ho ha intentat fins a l'últim moment. Dit això, i, i què ha passat? Pues doncs nosaltres, la nostra posició és que eh, veníem d'una campanya i d'unes eleccions que per nosaltres el resultat no va ser el que esperàvem, però que sí que teníem la intenció de dur endavant eh, tot allò que ens havia demanat la gent en, en el seu vot i era constituir un govern del canvi. Nosaltres vam considerar que el govern del canvi eh, l'havien d'afrontar les forces de progrés i de canvi, i, i, i ho vam intentar fins a l'últim moment. Amb Ciudadanos va ser molt més senzill acordar 200 mesures eh, d'emergència social i ens va costar una mica més, sí que és cert, fins i tot no ho vam aconseguir amb companys que en teoria són eh, d'una ideologia més semblant a la de Danos com els convens de Podemos. Uh -huh. Dit això, doncs una nova campanya electoral. Diu vostè que estan tristos. Aquest Diu... sentiment de tristor o sí. de decepció va traslladar-se, entenc que, sí. d'alguna manera, a la campanya i als missatges. o sí. com, com van a fer per alçar-hi l'ànim? A, a veure, aquesta campanya té molts reptes. El, el primer és eh, pues, el, el cost que té fer una nova campanya electoral. Un altre repte és la mobilització interna del propi partit, perquè eh, la nostra sensació desànim, no? més de tristor de desànim, no? per no haver aconseguit el, el que ens demanava la societat. I, i una, una altra cosa més, i és com anem a convèncer de nou al el nostre electorat. Pues som molts reptes i, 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 i segur que començarem a guanyar-los quan comencem a parlar de futur i no estem empenedint-nos eh, de de, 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 per què no hem aconseguit ser govern. Dit això, Pues, a banda d'això, què va n'hi haure pues, de canvi d'una campanya a una altra? Pues, una reducció del 30% del pressupost als partits polítics. Ho hem proposat a la resta de partits, no ho sabem encara i estem en negociacions perquè per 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 ho acollisguen, però nosaltres ja hem dit que, que, que la proposta la farem nostra, aleshores nosaltres reduirem un 30% del pressupost a la nostra campanya electoral i a més a més doncs, eh, també, també hem comentat més mesures de, de proposta en la reducció de costes per a la campanya electoral, una és l'enviament de publicitat que se fa, per exemple, sí. eh, una altra és l'habilitar espais eh, electorals de publicitat externs, que, que anem a dir que hi hem proposat que no es faça. I a més a més, i, i per últim, Gandia en què queda, no? Eh, Gandia, és ciutadà de Gandia, què queda amb una nova campanya electoral? Què queda de la gestió de l'Ajuntament? Com sabeu, és una campanya electoral general, això doncs, pues, n'hi ha poques coses que depenen de l'Ajuntament, n'hi ha una bàsica i és pues, els espais electorals, les maderes que veiem al sí. passeig i, i, i altres espais, això també ho hem reduït reduït a quasi la meitat. I per què? Pues perquè en la quantitat que hi havia en l'anterior campanya electoral feia necessari que l'Ajuntament contactara alguna empresa privada per a que els ficara. I en la reducció de la meitat serà pròpiament els treballadors de la casa qui assumissin aquesta despesa o, i, i si treball. Aleshores, estalviarem pues, vora 4.000 euros en, en la instal·lació de, de les maderes, de, dels espais publicitaris. Dit això, de, de, anem a deixar parlar a sí, sí. altres convidats. Salvador, 4.000 euros semblen poc, però, però és important. I sobretot per, per aquesta sensació de, de la ciutadania de que no tenen ganes de tornar a una altra campanya electoral i de que els polítics es gasten més diners. Els polítics i, evidentment, eh, els diners de tota la ciutadania. No sé si vostè percebís el mateix, en Ciudadanos... Sí, la veritat és que la gent, la gent està cansada, cansada perquè portem molts mesos ja de, de campanya, bàsicament, perquè pès haver hagut unes eleccions, com que no s'ha aconseguit configurar un govern, pràcticament ha sigut un, una nova campanya. De totes maneres, eh, jo no volia transmitir aquesta sensació a la societat de desànim. Conseguir eh, votar és un dret fundamental, conseguir tornar a votar mos costa costat molts anys en aquest país i sembla que algo que mos ha costat molt de temps conseguir-ho ara ho menospreiem perquè ja ho tenim tan habitual. Bueno, també, evidentment és cert que la ciutadania està cansada, està cansada, sobretot perquè va fer un mandat de com volia que fora en Espanya la representació política i els partits no són capaços de portar endavant. És cert que nosaltres els ciutadans ho hem intentat, jo crec que Albert Rivera ha sigut un dels cars polítics que més ha lluitat per evitar que tornen a haver unes eleccions i per tratar d'aconseguir que se conformara un govern més o menys que representara el que la gent demanava. Eh, és cert que suposa unes grans despeses, tot sabem que en les eleccions passades el govern li va costar 130 milions d'euros. Són molts diners. Ara són 120, eh, segons tinc entès. Nosaltres bueno, de, de Ciutadans hem proposat que es reduïsca a la meitat el tope del gasto electoral que es fa en un e-mail. De totes maneres, també hi ha que reflexionar en que això, moltes vegades, també aporta economia a la ciutadania. Això uh -huh. que se fa s'utilitzen mitjos de publicitat, fa que contractes empreses, fa que... I avui, eh, probablement, estem en una situació en la qual el país necessita que n hi hagi consum, que hi hagi reactivació. No vull dir jo que això sigui la panacea, però, bé, bueno, que tampoc, en quant a la despesa, tampoc és tan dur tenint en compte que repercuteix en l'àrea econòmica de gent que en aquests moments està mobilitzada. Mm -hmm. Vicent. Bé, nosaltres des del Partit Popular jo crec que també la sensació al, carrer a nivell general de la ciutadania compartir que diuen els companys que n'hi ha descontent, no? És normal trobar-nos als ciutadans quan anem pel carrer que no entenguin que fa quatre mesos n'hi hagueren uns eleccions en uns resultats i que no s'hagin arribat a acords, com així també ens agrada molt comparar-nos en, en altres països de, del nord d'Europa o d'Europa de, que sí que arriben a aquests acords a i que no a cara al nord d'Europa. Bueno, sí, però que no, no, ens agrada més fixar-nos en altres temes en aquest tipus de, de, de països i ahir sí que eh, n'hi ha eixe talat no? que igual ens falta encara eh, per demostrar eh, així si un, un poc. I és veritat que eixe descontent no sols està en la ciutadania sinó jo crec que també en les bases locals dels, dels partits eh, ho tenim. Nosaltres anem a afrontar una campanya molt austera, austera pràcticament, eh, que és basar-nos en estar al carrer, que és el que venim fent en les darreres campanyes i també en el dia a dia en la gestió del propi Ajuntament per parlar amb la ciutadania, transmetre el que són el programa que va representar el Partit Popular, que no canviarà del, del programa que es va presentar fe, fa quatre mesos. El que sí que, que veiem, les dates tampoc acompanyen. No? També vivim, si parlem o localitzem, a nivell de la ciutat de Gandia vivim en una zona turística, un 26 de juny si fa un dia que esperem que siga també eh, solejat, això fa que molta gent, pues, per motius o circumstàncies, no acudisca a les votacions i jo crec que el gran debat és, eh, o el que hem de fomentar a nivell dels partits polítics és que no hi hagi una gran abstenció no? que, és que, és el que, que, que és el que apunta moltes enquestes primer, per descontent de la ciutadania, perquè fa quatre mesos va, va anar a, a votar i també per l'època que, que és. No? I jo crec que és el, el, el gran esforç que hem de fer tots els partits polítics per a evitar que això es, es produeixi, per a que la gent continuï a, a, votar i mirar un poc en l'espí retrovisor el que ha ocorregut fa quatre mesos per a que intentar que se pugui conformar un, un govern de, de majoria. Señora González, Nahuel González que s'incorpora al programa, és regidor de Més Gandia i coordinador d'Esquerra Unida, un partit que està sent notícia aquests dies per exe pacte que ha arribat amb Podemos, Nahuel. Hola, bé, gràcies per convidar-me com sempre. Sí, la veritat és que en este cas represento un poc a més Gandia, però també a Esquerra Unida. Dir que nosaltres, bueno, nosaltres també hem fet un esforç per intentar arribar a un acord, en este cas Alberto Garzón, que crec que tothom sabem que és una persona molt dialogant eh, va fer de pont entre diferents forces, a última hora també Compromís i Mònica Oltra i, i van, van també demanar un últim acord, que no va poder ser, i crec que ho hem intentat fins al final. No? Eh, ara n'hi ha noves eleccions, eh, nosaltres plantegem que la llei electoral és molt dura en els partits, com, com en aquest cas Esquerra Unida, i per això era, era precís i és precís eh, la unitat, la unitat d'aquells companys que tenim un programa electoral comú, perquè al final el que importa quan diuen guita és el programa, és programa, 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 que són estan les propostes, i en aquest sentit eh, era important unificar eh, diverses forces que, que pogueren eh, concurrir no? conjuntament és i evitar... És l'única que veiem en, en l'horitzó sí. d'aquesta nova campanya. Sí. I evitar que aquests vots se pregueren, no? se pregueren en moltes províncies, on per no plegar a, a un mínim, eh, de la llei, la llei electoral actual eh, se perdien. Ara pensem que sumant esforços, sumant, i confia també que els companys i els amics de compromís també se sumen i estic segur que així no ho faran, eh, puguem aplegar a, a un acord de, tant al País Valencià com a la resta de l'Estat que il·lusione a aquestes forces del canvi i puga donar pues, uns, objectius, uns objectius bons. Vostè creu que hi ha il·lusió? Que és, és possible reil·lusionar en aquest cas a la ciutadania? Bé, bueno, la ciutadania, com m'han dit els altres tertulians, eh, evidentment està cansada i està cremada, jo ho entenc i crec que ho compartim tots perquè volen un acord, volen que tirem endavant el país, Pero también es deberes que lleguen a unos objetivos programáticos, a unos objetivos que en los cuales el gobierno del PSOE y de, y de Ciudadanos no, no asolíen, como puede ser, por ejemplo la reforma laboral o otros puntos en los cuales nosotros consideramos que son vitales para regenerar el, el, el empleo y el trabajo a este país, y por lo tanto esperemos que si sean si unos resultados que donen de sí la posibilidad de hacer un gobierno del cambio, en el que siga Ciudadanos o no, que para mí al final de siglos no es lo más importante, sino el programa. eh, jo crec que sí que se podrà, podrà fer. Ara crec que sumant eh, vots d'Esquerra Unida, de Podemos, de Compromís, d'altres forces, tindrem una candidatura forta, estem generant il·lusió, crec que al final l'entendiment entre Pablo Iglesias i Alberto Garzón és una mostra de diàleg i una mostra també de generositat, en aquest cas per part d'Alberto, que ha acceptat inclús el 5 per Madrid, Eh, per sumar i no, i no restar, i crec que, que hem de transmetre això a, a la ciutadania. Nosaltres hem fem campanyes molt austeres, hem demanat responsabilitat, en el cas de l'Ajuntament, ara com a més gran dia, eh, hem demanat també a, al PSOE, a, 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 al Partit Popular i a Ciutadans que, que buscarem fer la menor despesa pública en les eleccions. Jo crec que són més de 4.000 euros que, el que ens hem ahorrar, perquè la veritat és que... El pressupost en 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 reparar aquesta cartelleria i habilitar-la habilitarla per a ficar-les noves eleccions eh, una, era una una despesa gran. Tant, que, al no sé si Al voltant de 40.000 euros era la la el pressupost que teníem reservat per a per a les eleccions, val? Per Però tant se'ls reduirà si apliquem un acord i crec que anem a이사 línia i confie que fiquem trellat tots els forces polítiques de Gandia i esperem fer una campanya austera, com sempre l'hem feta, també que els grans partits eh, siguin responsables, que, que confia també que ho siguin, i en aquest sentit eh, convèncer en, en idees i en programa i intentar que la gent li aplegui el nostre missatge eh, de la forma més austera possible, perquè avui en dia hi ha mitjans de comunicació, la gent veu la tele, veu els debats, crec que molta gent ja té una posició i no fa falta fer tanta despesa en merchandising i en altres qüestions que no són tan importants i que a vegades la ciutadania ho rep com algo negatiu. Ja veu una sobreexposició dels partits polítics quan realment el que vol és les idees clares i, i votar el que, el que en conseqüència ho, si no ho consideren. Uh -huh. El fantasma de l'abstencionisme, ja ho apuntava el senyor Gregori, eh, en aquestes eleccions. Eh, Adrià, com, com pensen eh, fer front a aquest possible abstencionisme que podria vindre donat per perquè la gent està cansada i, a més, com deia Vicent, per les circumstàncies externes. No? A, a veure, Marina, és una reflexió que ens fem, que ens fem tots els partits polítics. No? Nosaltres, eh, per, el, el PSOE, quina posició té? Per la seva posició és intentar evitar l'abstencionisme, com has dit, Marina, però del seu propi electorat. Nosaltres eh, fa molt de temps que no anem a batallar un electorat eh, prominentment del Partit Popular o d'altres partits, sinó que ens dediquem a convèncer o a acabar de convèncer el nostre electorat de sempre. I això és la nostra prioritat en aquesta campanya. I és que eh, tota la gent que ens ha votat ens torni a votar. I això és la prioritat del PSOE en aquesta campanya. Supose que eh, això s'afegís una preocupació per aquest pacte de Podemos-Esquerra Unida que pot eh, furtar-li boig al Partit Socialista. No és una preocupació. Mira, Marina, nosaltres, amb responsabilitat eh, en aquests mesos eh, d'intens debat i d'intensa negociació, ha estat eh, fer fora al Partit Popular del Govern, fer fora a Mariano Rajoy del Govern, i n'hi ha pues, algun partit, és cert, d'ideologia de semblant, que li ha donat un temps afegit, que a nosaltres no ens hauria agradat. I aquest temps afegit no ha sigut per una qüestió de metodologia ni ideologia. Vull dir, és cert, teníem 200 mesures aprovades amb l'acord de Ciudadanos, però vam acordar 18 de les 20 que ens proposava Podemos i les 30 que ens va proposar a última hora el compromís, exceptuant pues, pues, alguna, algun canvi que haurem fet en tres d'elles. Vale, això no és una qüestió ideològica, era una qüestió de ganes de, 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 de fer fora Mariano Rajoy. I per nosaltres era una prioritat i ho continua sent. Mireu, nosaltres tenim tres prioritats en el nostre electoral, transmetre tres prioritats. La primera és que nosaltres eh, no renunciem a governar el present per canviar el futur de la gent. Aquesta és la primera. La segona prioritat és que eh, eh, el nostre enemic no són els companys, no, és, no són els companys d'Esquerra Unida ni de Podemos. El nostre enemic ideològic és el Partit Popular. I dit això, L'ideològic sí, però pot restar-li boig al Partit Socialista aixa força d'esquerres que s'ha conformat? Jo, jo crec que no. Jo crec que poc. Si, si, si heu estat atent a les enquestes, que veurem si acerten també, perquè, perquè en aquest clima d'inseguretat pues, mm. no ho sabem, el Partit Socialista no perd molt respecte a les, les anteriors eleccions. I també he de dir-te, Marina, que, que la suma de les forces nunca és la suma dels vots en una anterior elecció. N'hi ha companys d'Esquerra Unida que li agradarà eh, eh, anar de número 1 o, que anar, o que fora de, de número 1, Pablo Iglesias, n'hi haurà uns altres companys que no. I igualment en Podem n'hi haurà companys que els agradarà que el senyor Garzón vagi de 5 i n'hi haurà companys que no. Mm -hmm. Eh? Dit això, eh, mireu, també, també és cert eh, que, que, és, que és un repte, eh, però també és cert que, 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 que així, per exemple, el País Valencià, eh, ahir mateix es va conèixer que, que el PSPB va impulsar un, un possible negoci, negociació o un possible acord amb la resta de forces eh, progressistes per al Senat. Sí, que Pedro Sánchez li va dir que no. Ha, ha dit que no, però, però, però veurem en què queda no? Vols no, dir nosaltres... que ja tindrà recorregut aquesta proposta de Ximo Puig? I a, nosaltres, de... Almenys, a nosaltres al ens agradaria. Jo, bueno, per, per, què? Jo, jo Perquè... Jo crec que, que, des de Madrid han quedat molt clares les consignes, no? Ja veurem, ja veurem, uh -huh. ja veurem. Eh, de Madrid han quedat clares les consignes, és cert, però també nosaltres tenim eh, eh, la necessitat no, de reivindicar unes qüestions fonamentals per l'interès general del País Valencià. Eh, seria fantàstic, clar que Val. sí. I per això ho hem fet. Eh, senyor Marí jo crec que tenim que incidir fundamentalment. L'abstenció és algo molt perillós per a la democràcia. Eh, en quant a fer una gran campanya, les enquestes diuen clarament que sols el 5,3% de l'electorat està disposat a canviar de vot. I jo crec que no és el moment de, hacer, de tractar ara d'aconseguir vots, perquè crec que tots els partits més o menys ja han tingut massa temps per explicar exactament què volien. El que sí que ha de fer és un gran esforç des de les institucions, per a potenciar que la gent vagi a votar. Que la gent recordi que votar és, algo, és un dret fonamental que tenim i que no podem deixar d'exercir-lo, perquè si el deixem d'exercir anirà en nostra contra. És a dir, és algo que tenim que seguir lluitant perquè seguís que mantenint-se. Ja no tant per a guanyar unes eleccions un partit determinat, sinó per a poder exercir ixe dret que m'ha costat tant de desconseguir, sobretot en aquest país. No? I això ha de ser el gran esforç que tenim que fer. Nosaltres des de Ciutadans, evidentment, en quant a l'altre, les últimes campanyes, campanya que igual vam gastar amb les nacionals, 800 euros i les locals 1.300 o 1.400, vull dir, no som precisament un partit que puguem fer un gran ahorro ara ací, sí, perquè bàsicament ens meregem la mobilització dels pròpits militants que tenim, hi ha una escala molt, molt reduïda eh, l'esforç que és el que jo, el que he dit, el que la gent vagi a votar, que sigui una, una, altra festa, que sigui la festa de la participació ciutadana, que sí, que jo contenc, que estan cansats, que a tots estem una miqueta decepcionats de lo que els partits polítics estan fent i moltes vegades pensem més en ells que en la pròpia ciutadania, però els ciutadans no podem deixar de percebre que és molt, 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 molt important anar a votar. Senyor Gregori, les enquestes afavoreixen el Partit Popular precisament per aquest abstencionisme i aquesta sensació de, de decepció de molts votants d'Esquerra perquè no s'ha arribat a un pacte. Bueno, l'abstenció el, el que té és que afavoreix o perjudica depenent de, quina, de quin percentatge siga l'abstenció, la, la pel fet de que eh, abstenció marca també en quant a, a representativitat, no? depenent dels bosc que, que, que n'hi ha, que independent a, a, a quins han ha generat un partit o un altre, per la lei que n'hi ha, la idea de don, que és un poc complexa, pues, afavoreix i, i, perjudica uns altres depenent del, del número de, de votants. Però bueno, jo crec que al fi i al cap eh, el que hem d'intentar tots els partits polítics és que l'abstenció siga la mínima i que la gent participe, que per això eh, com deia Salvador, és un dret que tenen els ciutadans i ha d'exercir-lo de, de la millor manera eh, possible. Eh, evidentment, nosaltres en, en esta campanya i parlant a, a nivell local, perquè feia que és les despeses, ho he dit abans, anem a continuar eh, estant al, al carrer, anem a treballar en actes per a militants i simpatitzants en la pròpia sede, que no causa cap, cap despesa eh, econòmica. Eh, és veritat que se va arribar a un primer acord entre totes les forces polítiques al si de l'Ajuntament perquè la despesa de l'Ajuntament també eh, fora, fora menor i jo crec que el que s'han de basar eh, com he dit abans, fa quatre mesos ens van presentar en unes eleccions la gent té eh, clares les, eh, les idees i crec que també n hi ha gent que té clar si ha de canviar el seu vot a un altre, a un altre partit. La nostra intenció, evidentment, és aconseguir més vots, més representativitat, perquè com volen continuar governant per a continuar fomentant les reformes que tant necessita este, este país. Nosaltres no anem a veure l'enemic, com feia referència Adrià La nostra intenció no és fer fora ningú o que no entre ningú, sinó presentar un programa d'idees, un programa per a que la gent eh, debatisca i per a que la gent el, el vote majoritàriament, no? i que és el que sempre ens hem presentat i el que hem volgut també després, posteriorment, passades les eleccions, intentar arribar a acords el que passa és que se'ns ha vetat per intentar arribar a acords en altres forces polítiques, aquesta gran coalició que s'ha fet eh, referència, per intentar continuar en la senda que, de, de recuperació que necessita el país, més enllà de fer fora a ningú, que jo crec que no és la base per la qual un ciutadà ha d'anar a, a votar, sinó el que ha de votar és un programa, unes idees per a recuperar un, un país en la situació. Quan diu que se'ls ha vetat, vol dir que el Partit Socialista sí. no ha volgut negociar amb vostès, però vostès tampoc han intentat eh, no negociar amb altres forces. Bueno, sí que s'ha intentat negociar tant en, en ciutadans com en el Partit Socialista, evidentment, possiblement per el el radical eh posicionament ideològic diferent entre entre no, no que sigui radical és no posicionament ideològic tan diferent. <fairé> tan diferent, negar, tan diferent Milassen, que niés molt diferent. Per suposar eh, quan de ja a Adrià eh, nosaltres hem acceptat X propostes de ciutadans X propostes, de, però possiblement entre aquestes propostes eh, eh, versaven diferentment unes de altres, per tant, no, no, no contenen... No, nosaltres anem en, en la ideologia coherent de dir qui pot ser eh, més afí o d'una ideologia similar en grans qüestions d'estat. Evidentment, distarem en moltes qüestions menudes, però en les grans qüestions d'estat que necessiten en aquests moments el, el país, pues, t'arrimes o intentes negociar en aquells que tenen eh, o aquest posicionament més similar, no? Evidentment, però no és que s'hagi vetat el president o en funcions, s'ha reunit també en aquest cas. Vostè ha utilitzat la paraula vetat? Sí, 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 perquè, perquè, home, la proposta majoritària ha sigut el Partit Socialista mm. per a fer una gran coalició sí. i sí que ha hagut un no rotut en diverses ocasions per part del Partit Socialista i això és un veto tal qual, no s'ha volgut ni, sent, ni, ni, ni sentar, no? I per tant això és un, un veto com, com veu, com valora aquesta idea que comentava Adrià de fer una candidatura conjunta al Senat, així en la comunitat valenciana? Bé, bueno, la veritat és que nosaltres, eh, igual que a nivell local, tenim moltes, moltes coincidències eh, amb el Partit Socialista, inclús podem aplegar un acord de ciutadans en matèries de benestar social o altres punts en els quals estem treballant, a nivell d'estat eh, les diferències són més grans són més grans precisament pel que ha comentat Vicent, que moltes vegades s'han votat conjuntament en l'Eurocàmera, el Partit Socialista i el Partit Popular també s'han juntat diverses vegades per a decidir temes econòmics de gran importància i per tant la nostra posició és diferent, no? està, està distant. El tema del Senat és complicat, el tema del Senat és complicat perquè, perquè una candidatura al Senat eh, és una candidatura que si l'anem per separat eh, probablement li dóna molta força al primer partit, en aquest cas si és el Partit Popular, eh, fa que les possibilitats de tindre un Senat progressista, un Senat del canvi que pugui aprovar totes aquestes lleis o aquestes reformes que el Congrés planteja, és molt important. Per tant, nosaltres, en aquest cas, que ha reunida, és de que hem sigut crítics en, en el tema d'anar amb el sol del Senat, però ho estudiat, ho estudiat, a més de que Pedro Sánchez diguerà fulminantment que no hi ha possibilitat per tant, al final sembla que no hi haurà, presentarem un, una, una proposta al Senat de, de forces del canvi i esperem trobar un bon, un bon resultat en aquest sentit. Eh, respecte, al, respecte al que comentem, anem a veure, eh, jo estic orgullós en aquest sentit de que la nostra, nostra confluència, o com vulguem dir-li, estigui lluny del Partit Popular, estem molt lluny, estem molt lluny, no hi ha que negar-ho. Però jo no crec que siga tant per la ideologia, sinó també per la regeneració democràtica. Anem a veure, el Partit Popular ara mateix està en una situació en, en llistes de corrupció en una situació del País Valencià, en gestores que estan, que estan el partit, i vamos, a mi me sorprèn que el senyor Gregori no faci menció a aquest tema, que no, que no comente que, que van a plantejar canvis en les seues llistes, que van a plantejar canvis en el model, perquè si hi ha un tema que li preocupa a la ciutadania, més enllà de les postures ideològiques, és la corrupció, perquè crec que el que s'ha vist en els últims anys, és un tema molt, molt, molt greu i que hem de ficar fi entre tots i totes. En això no vull acusar el senyor Gregori, ni molt no. menys, però sí que considero que el Partit Popular té un greu problema en el tema de la corrupció i que al final afecta a tres forces que potser hagueren pogut aplegar acords i que no volen perquè consideren que el, que el Partit Popular en aquests moments està en una situació de que necessita una regeneració democràtica molt, molt forta si vol ser una força de dretes o conservadora que puga, que puga tindre aquest electorat. No? Jo sí que crec, a diferència de, del company del Partit Socialista, que, que nosaltres aspirem o volem que tota la ciutadania se senti identificada en les nostres propostes, no només en els nostres militants, vull dir, no busquem mantenir la quota del vot del nostre partit, perquè vamos, al final la gent és lliure de votar a qui crega i pensem que ara mateix les ideologies no són tan importants sinó les, pro, les propostes problemàtiques. En aquest sentit, també m'he dit un poc Vicente, en un to amigable, el tema de radical, a mi em sembla que les propostes radicals són les del Partit Popular, com tombar la llei de vivenda catalana, per exemple, que volen tombar ara en el Congrés, on és una, una llei necessària per a poder evitar desnonaments. També em sembla una proposta radical eh, sometre's a la Troika i sometre's a, a, a les propostes europees que cada vegada fixen més a la població i fan difícil regenerar el treball. A mí esas propuestas me se radicales y creo que es de sentido común pensar que necesitamos un gobierno, eh, independientemente del color que siga, que siga patriota. Y no digo patriota en el sentido de España, ni voy a entrar en ese tema ni por menos, sino patriota en el sentido de defender los intereses de las clases populares, que son la mayor parte de la población que ya este país. La mayor parte de la población que está patit, que está pasando malamente, que vuelve a trabajar, que vuelve a tener una vida digna, una vida normal, que no vuelve a i que vol una societat justa no? i uns polítics que defenguen els seus interessos. Jo penso que això és ser coherent, eh, me dona igual qui siga el que representi els seus valors, però nosaltres anem a estar ahí. No? En aquest sentit, eh, esperem que les eleccions eh, puguen deixar clar un congrés, que finalment s'apleguen els acords que tinguin que plegar-se i estiguin les posicions que, que, que que prendre cadascú. Si hi una gran coalició, com s'ha fet en altres països, nosaltres estarem en l'oposició, molt coherentment i direm que no estem d'acord en aquestes mesures que puguen proposar-se. Si hi una proposta, en aquest cas del Partit Socialista o del Partit Popular o de Ciudadanos, que, com, que ens sembla bé, que és una proposta bona, se votarà a favor i ja està, perquè al final estem per coherència. Tampoc estem per a, a ficar-nos càrrecs i per a tindre llocs eh, de poder, sinó que estem per a intentar que un programa electoral aplegue a, a poder eh, donar-se. No? Per al·lusions, senyor Gregori sí, necessitat mi... de regeneració democràtica del seu partit. Totalment, però em fa gràcia quan parlem de regeneració democràtica i uns no es miren internament el, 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 seu partit. Mira, el Partit Popular eh, es presentarà a, a les llistes, no sé quins canvis n'hi haurà perquè no confecciono jo les llistes ni al Senat ni al, ni al Congrés de, dels Diputats, però sens dubte crec que en aquesta legislatura és una legislatura que s'ha atacat a la corrupció, siga del Partit Popular, siga del Partit Socialista, siga de CIU o siga del partit que, que siga, però s'ha atacat i s'ha abordat el tema de la corrupció i això és innegable. La tinga el Partit Popular o la tinga eh, qui siga. Per tant, la regeneració democràtica l'aplica internament eh, cada partit eh, en base a, a, a el que considere. Però això, on està marcat què és i què no és regeneració democràtica? Perquè els nous partits parlen de regeneració democràtica però a l'hora de la veritat, en el seu dia a dia, en les seues gestions, en les seues financiacions, també tenen molt eh, que aplicar en qüestions de regeneració democràtica. I i jo per fer una menció en xicoteca, perquè així se parla de vegades de presentar-se a un programa per a que la gent el vote, però al fi i al cap el que sent jo eh, moltes vegades és eh, eliminar o, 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 tirar de les administracions al Partit Popular sense cap programa eh, darrere. Mira, el Partit Popular li agradarà més o li agradarà menys, però l'ha votat la ciutadania i l'ha votat majoritàriament i en, en un, pro, en un programa. I quan se parla de que sí que estem eh, radicalment contraposats eh, en la UEL, dir, perquè el Partit Popular no està en la ciutadania i aplica retallades, al govern de la ciutat de Gandia els, els partits que vostès diuen del canvi han aplicat retallades, han pujat els impostos i estan en contra de, de, de la ciutadania, és a dir, que el que no val en un lloc no val en un altre, en un altre tampoc. Per tant, jo crec que aquestes eleccions han de ser eh, unes eleccions que cada un es presenta amb els seus condicionants, evidentment sabent que cada partit va tindre una, una majoria absoluta, perquè ja venim d'unes eleccions i no és el que tampoc jo diuen. no, quatre mesos han deixat moltes coses clares, també. Sí, Això, ja... això pot, ser, pot ser, ser variar un positiu bon i, i, negatiu, però... Jo crec que variarà, jo crec que variarà un poc. Eh? Evidentment variarà, perquè possiblement votants de, o del Partit Popular o d'altres partits que hagin vist alguna cosa que no els ha agradat en aquests quatre mesos, en el posicionament del Partit Socialista, de Ciutadans o de més forces eh, de Podemos, de Ciutadania o de més forces polítiques, n'hi haurà gent que els agradarà la confluència de Podemos i Ciutadania, n'hi ha gent que no els agradarà i buscarà una altra alternativa. Això farà variar, però no crec que sigui una variació molt gran de, de lo que és el tablero a hores d'ara. I l'abstenció també jugarà el que estàvem parlant. Això, això conformarà una, una diferència, però no crec que siga una diferència abismal. Per tant, jo crec que hem de superar tot això i intentar eh, arribar als grans acords d'estat de, de estat. I després, per això estan les dues càmeres, el Congrés i el, i el Senat, perquè les qüestions menors pues, se vagin a buscar eh, acords i que vagin tirant-se endavant eh, reformes o vagin tirant endavant canvis. I, I no crec que el fer una confluència eh, forta per al Senat, perquè sabem que no anem a tindre representació i perquè així en el Partit Popular, tot i que la ciutadania els ha donat la majoria, no la tinguem, jo no crec que sigui la forma d'actuar. Però bé, bueno, cadascú és lliure, la llei ho permetís, sí. evidentment. Sí el PSOE vol fer fora el Partit Popular de Govern d'Espanya. I no serem nosaltres els que li donem un temps afegit de més de quatre mesos. I això és la nostra prioritat. Ho ha sigut des de sempre. Considerem que el canvi, el canvi venia, venia per, per una qüestió lògica. Nosaltres, eh, visant, disculpen, però, però no anem a tolerar que les desigualtats continuen accentuant-se, que la corrupció siga instal·lada en el seu partit, perquè segueix instal·lada. Sí, en Andalusia. També, en seu... sí, sí, nosaltres també hem comès errors, hem comès errors, però hem sigut responsables en els errors, vosaltres no, vosaltres encara teniu la Rita Barbara de senadora, eh? I, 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 fa prou olor, fa prou olor. I, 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 i dit això, mireu, nosaltres eh, eh creguem que el canvi s'ha aplaçat dos mesos, és cert. És cert, i, i gran part és la responsabilitat de, de, dels polítics que no hem sabut arribar a acords, però el canvi s'ha retardat. Vull dir, eh, el govern d'Espanya, el ciutadà que, que, que es troba en una situació complicada d'emergència social, necessita un canvi. I ell, en canvi, el eh, lidera i el continuarà liderant, tot i que algú li pese, el Partit Socialista d'Espanya, el PSOE, el Partit Socialista d'Espanya. I parlant del Partit Popular, sí, s'ha vetat, s'ha vetat, però s'ha vetat vostè mateix. El Partit Popular s'ha vetat a ell mateix, quan, no, quan el senyor Mariano Rajoy eh, ha actuat de la persona més immobilista del món. No ha parlat de ningú. I segon, no va acollir la demanda que, que, que li van fer de sometre a un procés d'investidura. Va ser tan covard que no ho va poder fer. Nosaltres, en canvi, no. Nosaltres, Marina, esperem, esperem que, que la gent siga reflexiva i, i caiga en el que hem fet els últims quatre mesos. Nosaltres, des del, moment, des del primer moment que vam arribar al Congrés, vam intentar que el senyor Mariano Rajoy acabara de ser i finalitzar la seva etapa com a president del govern per un canvi que havien de liderar les forces del canvi. No ha sigut així, però continuem i continuarem treballant per perquè així siga. Senyor Marí. Bé, bueno, jo ara es comença a entendre més per què la ciutadania està cansada. Eh, la ciutadania no sols està cansada d'anar a votar, que és, com he dit abans, un acte molt bonic, que sembla que tot es moderà. Està cansat de les lluites personals entre els propis partits. Eh, portem quasi 10 minuts o 15 de debat en el que l'únic que s'està fent en aquesta taula és atacar-se un partit de l'altre, però a tindre l'hegemonia en aquest país. Miren vostès, la ciutadania ho va dir ben clar en les últimes eleccions, i estic convençut que ho tornarà a dir, perquè és molt difícil que això canviï radicalment, vol consens, vol consens. Ja està cansada, però sí, està cansada de que això sempre sigui una lluita entre blaus i rojos com en el trinquet. Està cansada de que o mareo o no faig res. Està manada de que el meu oponent polític és el meu enemic. Està cansada d'aquestes coses. Vostè ho ha dit bé abans, fa un rato, referint-se als països del nord, sobretot perquè porten molts anys en aquesta experiència. Com vostè ben sap, Allí difícilment ningú partit trau més d'un 20% de representació. Sin embargo, no se repeteixen mai eleccions. N'hi ha membres de tots els partits en el govern. Any darrere any, elecció darrere elecció. Així sembla que o mani o no mana ningú. D'això està cansada la ciutadania. Tenim que dependre tots, eh, sobretot els que porten menys temps en, en política, que, que tenim que canviar de forma d'actuar, que la ciutadania vol consens, perquè jo no crec que el Partit Popular vulgui el pitjor per a Espanya, no crec que el Partit Socialista vulgui el pitjor per a Espanya, no crec que Esquerra Unida vulgui el pitjor per a Espanya, ni que a títol individual ningú dels que estem en aquesta taula vulgui el pitjor per a dia. O si sigui, com que tots volem el millor per a dia. Tan difícil és que tots estiguem d'acord, tan difícil és que les coses es facin bé, oblidant-nos de les sigles polítiques en un moment determinat. Evidentment que de ciutadans volem créixer, però perquè creiem que portem unes idees com les acaba d'explicar ara en aquests moments, que són regeneradores per a la política. I per això volem tindre més representació, per a tindre més gent que defenga aquesta postura que sigui sí, jo. Tres minuts, un pa cadascun, perquè Adrià ja també m'havia demanat el torn de paraula. Sí. sí. Jo estic d'acord en el que diu Salvador Salvador una cosa. Vull dir, els països nòrdics deberes que apleguen acords, però els països nòrdics, quan hi ha un imputat per corrupció, automàticament la pròpia societat Correcte. el fa dimitir Correcte. i el fa desplaçar-se. Eh, nosaltres pensem que la, de, la regeneració democràtica és imprescindible. Això també, és i això, fonamental. I això també dificulta plegar acords moltes vegades. En aquest cas, i més amb mal per Vicent, perquè sé que no és un representant de la corrupció del Partit Popular, però en el Partit Popular hi ha casos molt greus ara mateixa que s'han de resoldre, que s'han de resoldre. Jo esperava, eh, de veure, jo sincerament, i ara ja mi l'ho tot el personal, esperava que en aquest temps de canvi de, o de noves eleccions el Partit Popular eh, haguera fet aquesta regeneració, haguera tingut aquest moment i aquesta oportunitat de presentar-se unes noves eleccions en la capacitat de dir que, que són un partit de govern i que tenen eh, aquesta voluntat. No? Pensem que no, pensem que no ho han fet, pensem que continua siguent, eh, passant les coses tan greus com, com anem veient dia a dia, perquè és, porque ya es algo habitual ver en las noticias escándalos públicos en escuelas la ciudadanía que está pasando malamente se cabrecha I això hi ha que canviar-ho, i això dificulta en aquest cas els consensos. Volíem matisar un punt més el tema del finançament valencià. A part de tenir un govern en l'estat espanyol molt social, com el que demanem, o com he dit abans, molt patriota dels interessos de les classes populars, també necessitem un finançament just a, al país valencià. És imprescindible que hi hagi, hi hagi algú que defensi els interessos dels valencians. En aquest cas, per això també considerem, o jo considero important, que el compromís també estigui en la confluència, que sigui una part important Eh, ja ho són a nivell autonòmic, és més, actualment Mònica Volta representa molts dels valors o dels interessos de, de l'esquerra valenciana com... i, i esperem que pugui fer-se aquesta confluència àmplia com hem fet en Gandia, en més Gandia, i en aquest cas que puguem fer una campanya junts. Eh, també m'hauria ha, agradat que altres forces eh, que, que estan en més gandia, dia, com Esquerra Republicana o, o altres forces minoritàries, més minoritàries al País Valencià, també s'hagueren pogut sumar a, aquesta candidatura del canvi. Finalment, eh, si sembla que anem les tres forces, esperem treure un bon resultat i esperem eh, que la gent siga responsable i austera. Senyor sí, Gregori, ràpidament. Bé, no, per, per tancar el, el debat, jo crec que apel·lar a la participació de, de la gent a arribar a aquest consens que dia eh, Salvador, sobretot en tema de, de campanya i de despeses, crec que ja s'han abordat també algunes reunions dels, dels partits en representació de, de l'Ajuntament, no sols pel tema de, de, de les maderes que es posen per, a, per als cartells, sinó per a també a una sèrie d'actes que també comportaven a nivell intern dels partits polítics, com la presència en en, en, en estants, en, els es mercadets, els i tot això, per evitar que la ciutadania tampoc vega que, que no hi ha intenció de, de fer unes grans despeses, sinó que al final apel·lem a un programa electoral i a, a unes votacions. Senyor Vila, rapidíssimament. Nosaltres hem complit la nostra paraula, que era, que era intentar el canvi. És cert que no ho hem aconseguit. No, no ho hem aconseguit tot. I intentar treballar-ho durant els, els mesos que ha durat aquesta indefinició constant. I dit això, sí, això va de, de, de programa, no? va d'una qüestió programàtica, esta vegada. Mireu, regeneració democràtica, ingrés mi, vital mínim, eliminar els aforaments, recuperació de drets laborals, per exemple. Són els eixos fonamentals del nostre programa en el que ens presentarem a desembre i en el que ens tornarem a presentar. El canvi s'ha plaçat, però arribarà. Gràcies als quatre per acompanyar-nos. Tindrem temps de parlar de les eleccions a en de debat. Gràcies. <totipen -se>